BASF projecta a Tarragona una planta de reciclatge de bateries de vehicles elèctrics. A la multinacional alemanya només li falta el vistiplau de la direcció, però ja té el suport econòmic d'Europa, l'Estat i la Generalitat. Podria crear 400 llocs de feina. El Consorci d'Aigües de Tarragona instal·la gairebé 2.000 panells solars a les instal·lacions a Tarragona que permetran produir una cinquena part de l'energia que consumeix. Se suma als 6.000 panells que ja té a l'estació de tractament de l'Ampolla. L'Ajuntament de Valls aprova només amb els vots a favor del govern el pressupost d'enguany que supera els 37 milions d'euros. Destaca la inversió al centre històric amb la rehabilitació de l'edifici de Ca Padró per convertir-lo en la seu de l'Escola de Música. Salou oferirà durant tot l'any una desena d'activitats gastronòmiques per potenciar el municipi també com a destinació turística culinària. S'aposta per productes de proximitat i també per cites més multitudinàries que ja funcionen com el Tasta Salou o el Sabor Salou. I en esports, la plaça Verdaguer de Tarragona serà la seu dels partits finals d'un nou torneig de pàdel. La competició començarà la setmana vinent a pistes municipals i del Nàstic. Les finals es disputaran a la pista que s'aixecarà al centre de la ciutat. Són els titulars més destacats d'aquest dimarts. Benvinguts, benvingudes al Notícies 12. Comencem. L'empresa BASF projecta a Tarragona una planta de reciclatge de bateries de vehicles elèctrics. Podria crear uns 400 llocs de feina directes i indirectes. La iniciativa ja compta amb el suport econòmic d'Europa, també de l'Estat i de la Generalitat, però es manté l'espera del vistiplau que hi ha de donar la direcció de la multinacional. Tarragona no competeix amb altres territoris per acollir la planta de reciclatge de bateries de BASF. És el territori escollit i només depèn de la llum verda del Consell Directiu del grup empresarial. S'ubicaria dins el complex de la companyia La Canonja, on compta amb 20 hectàrees lliures i preveu donar feina a 200 treballadors, que es duplicarien amb ocupació indirecta. La proximitat i relació amb altres empreses i centres de recerca, però també les connexions estratègiques, motiven la decisió. La proximitat al mar ha estat un factor molt clau. De fet, l'altre centre que va estar considerat va ser Amberes, que també té aquesta situació propera al mar, però nosaltres tenim un mercat intern potencial a Espanya com a productor, gran productor de vehicles i també gran receptor d'inversions en el sector de les bateries, que fa favorable ubicar aquí una planta abans que en altres ubicacions menys favorables de la resta d'Europa. Mentre BASF decideix si fa efectiva o no la inversió, que encara no quantifica, el projecte ja compta amb gairebé 130 milions d'euros d'impuls. La principal ajuda li atorga la Unió Europea amb 100 milions, però alhora el Ministeri i la Generalitat també hi destinaran 15,7 i 11 milions respectivament. Si es materialitza, veurà la llum més aviat que tard, perquè l'empresa preveu que en l'horitzó del 2028 les instal·lacions ja arribin a la seva màxima producció, després d'una primera fase de posada en marxa. La planta consistirà en el reciclatge de bateries de vehicles elèctrics que ja han acabat la seva vida útil. Mitjançant un procés de combustió, es recuperaran els minerals perquè puguin ser la matèria primera de noves bateries. Se trata de aprovechar metales muy valiosos que no tenía ningún sentido desaprovechar y que fueran a un vertedero para reemplazar a estos mismos metales que vienen de las minas que no tenemos en nuestro país ni tan solo en Europa. Por tanto, damos independencia y autonomía y un ahorro de costes muy importante porque además el proceso de BASF es un proceso altamente sofisticado que permite ahorros importantes de CO2 en el proceso comparado con la extracción desde las minas. Mentre les perspectives del mercat de vehicles elèctrics podrien condicionar la decisió final, sembla que el tancament del 2023 no hi influirà. I és que BASF va tancar l'exercici amb un 13% menys del valor de les vendes i un descens del 6% de la demanda. La situació és especialment complicada a Alemanya, però el grup ressalta la fortalesa de les activitats d'Espanya. Amb tot, les inversions es mantenen i la que camina des de l'any passat és el Hub d'Enginyers a Tarragona, que ja plega una vintena de persones. I parlem de més inversions, en aquest cas a les instal·lacions del CATA de Tarragona, que estaran cobertes de panells solars que generaran gairebé una cinquena part de l'energia que consumeix l'equipament. Són 1.900 panells que se sumen a 6.000 de l'estació de tractament de l'Ampolla i que formaran la planta fotovoltaica sobre dipòsits d'aigua més gran de l'Estat. El CATA avança així cap a la transició verda.
passa endavant del Consorci d'Aigües de Tarragona per avançar en la transició verda. El CAT tindrà la planta fotovoltaica sobre dipòsits d'aigua més gran del sector a tot l'estat, en un projecte que ha començat per instal·lar prop de 2.000 panells solars sobre les instal·lacions centrals a Tarragona. Situades al terme de Constantí, generaran així gairebé una cinquena part de l'energia que consumeixen les instal·lacions i s'evitarà l'emissió de 400 tones de diòxid de carboni a l'any. El binomi aigua, energia, en aquest cas energia solar, jo crec que és un binomi d'èxit per a posar-lo en valor. Com saben, els processos de potabilització de l'aigua estan associats a un gran consum energètic i d'alguna manera que quede clar que el CAT té un compromís que, com deia al principi, no és d'avui, sinó que, per exemple, tota l'energia verda del CAT és energia verda. Aquesta primera fase la seguirà una segona que establirà més de 6.000 mòduls solars a l'estació de tractament d'aigua potable de l'Ampolla i així s'arribarà a abastar una desena part de l'energia que el CAT consumeix i que l'acosten a l'objectiu d'arribar al 15% d'autoconsum verd fixat pel 2026. Energies renovables properes als llocs de consum, no? Per tant, ho visibilitzem en el nostre dia a dia, la importància de generar el més proper al consum, també el cost, no? Poder estalviar, dependre d'energies d'altres països, de tercers països, per tant, deixar de consumir combustibles fòssils. Endesa és la companyia que ha assumit els 5,6 milions de la instal·lació i el manteniment de les dues plantes i el consorci n'anirà retornant el cost a través de la factura en un contracte que durarà 10 anys. Que el Consorci d'Aigües de Tarragona ha sigut pioner en desenvolupar un model, una licitació de col·laboració per trobar un soci energètic que els hi pugui acompanyar en el procés de descarbonització. Des del CAT exploren ja noves vies per ampliar la producció d'energia verda per a l'autoconsum. En una fase preliminar d'anàlisi ja tenen sota el punt de mira els canals de reg. La precampanya electoral de cara a les eleccions al Parlament agafa embranzida. La candidatura de Junts per la demarcació de Tarragona s'ha presentat avui al complet a la Rambla Nova amb la voluntat que el territori torni a ser un motor econòmic i social de Catalunya. Fotografia oficial al cor de la capital de la llista encapçalada per la brenca Mònica Sales i amb el tarragoní Jordi Bertran com a número 2. L'alcalde de Vilaseca o l'exalcalde de Montblanc, Josep Andreu, en són altres noms destacats. Fotografia de família aquest dimarts a la Rambla Nova de Tarragona de la llista de Junts per a les eleccions al Parlament del pròxim 12 de maig. Sota el lema Puigdemont per Catalunya, la formació afronta els comicis amb la intenció d'obrir una nova etapa tant a Catalunya com a la demarcació de Tarragona, representada pel retorn de l'expresident català un cop passades les eleccions. Ho farà amb una candidatura que diuen representa totes les comarques tarragonines. Al capdavant hi serà l'actual portaveu del grup parlamentari, l'ebrenca Mònica Sales. Al seu costat sobresurt la figura com a independent del gestor cultural tarragoní Jordi Bertran, com a número 2. Entre els altres noms que encapçalen la candidatura també destaquen noms com el de l'alcalde de Vilaseca, Pere Segura, com a número 6, o la regidora montblanquina Núria Besora, al número 7. La llista la tanca el company de Besora al consistori i exalcalde de Montblanc, Josep Andreu. Una candidatura que diuen ha de ser garantia perquè el territori torni a ser un motor del país. Cal que aquest sud de Catalunya que tant estimem reforce en la seva totalitat el seu paper com a motor de prosperitat econòmica i social i com a generador de riquesa. A les nostres terres tenim moltes potencialitats que hem de saber explotar de manera propositiva, sense oblidar-nos de la nostra identitat i del nostre sentiment de pertinença a aquestes 10 comarques que ens defineixen. En aquest sentit, Sales ha anunciat que en les pròximes setmanes es marquen l'objectiu d'entrevistar-se amb 100 persones i entitats de la demarcació relacionades amb tots els sectors de la societat. En clau municipal de política municipal, Valls ja té pressupost per aquest 2024. El ple ha aprovat uns números que s'enfilen més enllà dels 37 milions d'euros. La proposta de l'equip de govern contempla la dissolució i absorció de la xarxa de cultura, el Museu de Valls i l'Escola de Música i concentra la inversió al centre històric. En destaca el projecte de rehabilitació de Capadró.
El ple de l'Ajuntament de Valls ha aprovat un pressupost expansiu per aquest 2024. Finalment, els comptes superaran els 37 milions d'euros, entre altres aspectes, per la inclusió de les despeses de tres organismes autònoms que es dissolen i s'integren dins l'estructura de l'Ajuntament. És el cas de la Xarxa de Cultura, l'Escola de Música i el Museu de Valls. El consistori també preveu augmentar l'assignació a Vallgenera, més enllà dels 3 milions d'euros per incidir en polítiques d'ocupació. És una de les prioritats que vol dibuixar l'equip de govern de Junts i Esquerra en uns números que també, diuen, volen incidir en polítiques socials d'igualtat i feminisme i que abracen accions per la sostenibilitat, com el desplegament de la zona de baixes emissions i la instal·lació de plaques solars. Propostes, algunes consensuades amb el Partit Socialista que, com a gest i en resposta a l'apropament, ha optat per l'abstenció. Grupos que formamos parte de la oposición planteamos durante el año propuestas en formato de moción o de ruegos que pretenden, desde una voluntad positiva, contribuir a mejorar nuestra ciudad. Nuestro grupo ha presentado varias mociones en este nuevo mandato, que se aprobaron, pero que la experiencia nos decía que su ejecución podía quedar en el limbo. Es por ello que buscamos el acuerdo con el Gobierno para poder hacer realidad las propuestas que, a nuestro entender, son positivas para la ciudad. He assenyalat també que aquests mesos de converses que hem mantingut personalment amb el PSC i amb la CUP, no tant, senyors de la CUP, no tant, jo estava disposada a parlar-ne, per entendre's han ser dues persones, dos grups, no s'ha donat el cas, jo els he dit sempre portes obertes per parlar de tot allò que vulguin, per tant jo penso que han estat converses profitoses, en aquest cas amb el PSC, i que hagin pogut arribar a acords per en benefici de la ciutat. CUP i Vox van votar en contra d'una proposta del govern que van advertir arriba amb 4 mesos de retard. Pels anticapitalistes, el pressupost no reflexa les inquietuds socials que defensa el govern que incorpora. El pressupost destinarà més de 7 milions d'euros al capítol d'inversions. Dos ja provenen de projectes engegats, com la rehabilitació de catxapes, que s'afegeixen a 5,4 milions de noves inversions. La major part del paquet es concentrarà al centre històric. En destaca el projecte de rehabilitació de Capadró per convertir-lo en seu de l'Escola de Música, un projecte de gairebé 2 milions d'euros finançat amb fons europeus. I el ple també va aprovar amb l'abstenció de Vox la cessió temporal d'uns terrenys municipals adjacents a pisos clos perquè la Diputació de Tarragona hi pugui dur a terme les obres de millora de la carretera TV-2034 que uneix Valls i Vilavella. El projecte de millora d'aquesta via, pressupostat en uns 3 milions d'euros, preveu, entre d'altres, l'ampliació de la calçada fins als 6 metres i l'habilitació d'un voral d'un metre als laterals. Així la via guanyarà en seguretat. Actualment el projecte es troba en fase de contractació. La Diputació confia poder iniciar els treballs en els pròxims mesos. Mentre a Tarragona baralla entre oposició i govern per la supressió dels bons d'estiu, es van crear perquè tots els infants i joves poguessin fer activitats de lleure. Ara desapareixen i només hi haurà ajudes puntuals per a les famílies amb menys recursos. El govern posa la llei damunt la taula per justificar el canvi. Esquerra Republicana a Tarragona ha carregat contra la decisió de l'equip de govern socialista de transformar els bons d'estiu en ajudes puntuals i d'urgència només per famílies usuàries dels serveis socials. Els últims 2 anys, l'executiu de Pau Ricomà va impulsar aquests bons oberts a totes les llars tarragonines perquè els infants i joves d'entre 3 i 17 anys poguessin gaudir d'activitats de lleure durant les vacances. Els republicans defensen que la fórmula que vol implantar el PSC exclou a moltes llars i que estigmatitza les famílies usuàries dels serveis socials. És estigmatitzar una altra vegada aquestes famílies que necessiten l'ajuda i és tornar a aquesta caspa d'abans de jo ajudo només amb aquelles famílies o tornar a l'amiguisme entre entitats de jo a tu t'ajudo més o jo a tu t'ajudo menys. En la mateixa línia s'han expressat aquest mateix dimarts des dels comuns. La formació ha reclamat que es torni a dotar pressupostàriament la partida per aquests bons. També considerant que tindrà un efecte negatiu sobre les entitats que formaven part del projecte i que confiaven a impulsar diverses activitats durant l'estiu. Amb un model com aquest, que és un pim-pam-pum i que és corre-corre que te quedes sin beca, el que fem és dificultar molt la programació. La gent no es busca la vida i, per tant, aquests professionals també dubten en el seu moment a assegurar la quantitat de places. Tot i les reclamacions de l'oposició, el govern ha deixat clar que enguany es tornarà a la fórmula d'ajudes d'urgència a famílies vulnerables
que es duia a terme fins al 2021, diuen que per llei el programa engegat en els darrers anys no correspon a l'Institut de Serveis Socials. Entonces el IMSS ahí actúa, es decir, no permite que ningún niño ni niña de la ciudad quede sin hacer esta actividad y este año también será igual. Los efectos prácticos son los mismos, porque la gran mayoría de los usuarios de los bons d'estiu eran usuarios de Serveis Socials. Ahora también será así y también pueden venir derivados por las entidades que se adhieren y que participan con sus casales. Tot i això, des del govern obren la porta a poder tornar a crear un programa de bons similar al dels darrers anys, però sempre sota el paraigües d'altres àrees del consistori. I continuem encara a Tarragona perquè l'arcabisbat no descarta intervenir en el conflicte intern que viu la congregació de la Puríssima Sang des del passat desembre. La màxima institució eclesiàstica del territori, però, assegura en un comunicat que no ho farà fins que el jutjat de primera instància no resolgui la demanda que va interposar l'ex-sotsprefecte Josep Maria Fortuny arran del canvi de titularitat de la seu de l'entitat. Sí, com sigui, l'arcabisbe Joan Planelles és l'única persona que pot destituir el prefecte de la Sang, mossèn Josep Caraltó, un càrrec que no es tria mitjançant eleccions. Recordem que la majoria de la Junta de la Congregació Tarragonina va dimitir a finals de l'any passat per fortes desavinences amb el màxim responsable eclesiàstic de la Sang. Més qüestions que ens porten fins a l'Espluga de Francolí. La piscina municipal no podrà comptar enguany amb l'habitual bar-restaurant. Les instal·lacions incompleixen la normativa i l'Ajuntament ha hagut de modificar les condicions de la licitació. Només s'hi podrà ubicar un mòdul prefabricat o una food truck. Mentrestant, l'antic espai de barra i cuina només podrà ser utilitzat com a magatzem. Només reobrir permís per obrir si es reforma de forma integral. Les obres s'haurien de fer efectives abans de l'estiu, per exemple, s'hauria d'enrajolar la cuina o instal·lar-hi extractors, entre d'altres. La inversió es descomptaria del cànon anual per l'explotació del bar. La licitació estarà oberta fins al 18 d'abril. Aquella zona no complia la normativa per poder fer-les fer un ús, per poder cuinar i per poder fer un ús de bar-restaurant. I llavors per això hem hagut de modificar. Vull saber que aquí hi ha hagut diverses persones interessades que s'han posat en contacte amb l'Ajuntament i se'ls ha facilitat tota la informació que teníem. Salou torna a comptar aquest any amb un calendari que situa la capital de la Costa Daurada entre els principals destins gastronòmics del territori. La Salou Food Experience torna amb nou esdeveniments que aposten tant pels productes de proximitat com l'arròs, el calamar o el peix blau, com per trobades més populars i variades com el Tasta Salou o el Sabor Salou. De gener a desembre, amb especial atenció als mesos fora de la temporada turística estiuenca i combinant apostes d'alta cuina amb d'altres més populars. Totes, això sí, amb un denominador comú, l'alta qualitat dels restauradors salouencs i la seva aposta pel producte de proximitat. Aquesta és l'oferta que un any més aporta el calendari de cites gastronòmiques de Salou per aquest 2024. La Salou Food Experience oferirà fins a 9 esdeveniments al llarg de tot l'any. Entre aquests destaquen els temàtics al voltant de productes com l'arròs, el peix blau o el calamar, producte estrella de la gastronomia salouenca. També aquells destinats a un públic general com el Tasta Salou, el Sabor Salou o els vermuts nadalencs. Tot per oferir un atractiu més a uns visitants del municipi que tenen en la gastronomia una de les seves demandes principals. Cal dir que és un sector que els nostres turistes, que els nostres visitants, el valoren molt positivament. De tal manera que el segon sector on els turistes fan més despesa a casa nostra, després de l'allotjament, justament, és la gastronomia, justament és la restauració. Per tant, tot aquest camí que hem iniciat crec que val la pena. I per fer-ho és imprescindible la tasca dels restauradors salouencs agrupats sota l'Associació Hostalera del municipi. Des d'aquesta es destaca l'esforç de tots ells per a col·locar Salou al mapa gastronòmic. Tota aquesta gent que deia no, no, per menjar aneu a un altre lloc perquè Salou no té res que valgui la pena, que això desgraciadament es deia, i que avui en dia, qui encara ho diu és perquè viatja poc, mira poc o menja poc a Salou. Ara, la primera de les grans cites, més enllà del Tasta Salou, que ja es du a terme cada dijous des del mes de gener, seran les jornades gastronòmiques de l'arròs, que començaran aquest pròxim cap de setmana i s'allargaran fins al 28 d'abril
amb una vintena de restaurants participants. Més cites en aquest cas a Torredembarra amb la salut. Avui s'hi celebra la primera edició de la fira que vol promoure hàbits saludables entre totes les edats. Torredembarra engega una iniciativa que vol promoure hàbits saludables, tant físics com emocionals, i que serveix també per posar en valor i mostrar els diferents actius que el municipi atresora en matèria de salut comunitària. La plaça mossèn Joaquim Boronat acull el nucli central de la primera fira de la salut que s'organitza en aquest municipi. Impulsada pel Banc Blau, la fira compta amb la participació d'una vintena d'entitats locals que promouen accions i vincles que beneficien la salut de les persones. Que hi ha gairebé 20 entitats, tot i que aquests últims dies, amb la formalització d'aquesta Fira de la Salut, moltes han sigut les que han dit, ostres, m'hagués agradat molt participar-hi, tenim un projecte molt important, molt interessant perquè les persones s'hi puguin adherir, i doncs espero que a partir de demà elles formin part d'aquest Banc Blau i que de cara a altres edicions puguin ser moltes més. La fira es concep com un punt de trobada entre entitats i professionals vinculats a la xarxa sanitària que ha de servir per descobrir i exposar hàbits saludables per garantir una millor qualitat de vida. Es uno de los retos que tenemos en la medicina del siglo XXI, ¿no? El envejecimiento, el que cada vez tenemos más personas con más problemas crónicos, como la diabetes, los problemas cardiovasculares, la obesidad, genera problemas que no, evidentemente el enfoque médico es importante, pero el enfoque social que hagamos de todo esto, de prevención, de promoción de hábitos saludables, es fundamental. Tenemos que recetar menos pastillas y tenemos que recetar más caminatas, más hábitos saludables y más abandono de hábitos que son nocivos, como el tabaquismo o el alcohol. Set xerrades, exhibicions de pilates o ioga i diversos tallers vinculats a hàbits saludables o de memòria, entre altres, completaran un programa que també inclourà actuacions musicals i la presència del bus del Banc de Sang. Doncs fent salut, avui arribem al moment de la pausa. A la segona part del Notícies 12, en temps d'esports, parlarem de pàdel. S'hi podrà jugar al mig de la plaça Verdaguer, a Tarragona. S'hi aixecarà una pista temporal on competiran els millors d'un torneig de nova creació que començarà a caminar ja la setmana vinent. Si hi estan interessats, tots els detalls en uns minuts. De seguida tornem. Fins ara. El pàdel s'apoderarà de la plaça Verdaguer de Tarragona la primera setmana de juny. Serà la fase final d'un torneig de nova creació. Uns 400 jugadors de totes les edats i nivells començaran ja el 15 d'abril la competició a les pistes del Serrallo, Sant Salvador i el Nàstic. Tot plegat es decidirà, però, al carrer. Aquesta imatge, la de jugadors de pàdel envaint espais cèntrics de Tarragona, es repetirà ben aviat. No serà la plaça Corsini, en aquest cas, sinó la Verdaguer, la que acollirà la fase final del nou torneig màster Fem Pàdel, Fem Esport, Fem Tarragona. Una competició organitzada per l'empresa Pàdel Nuestro, amb la col·laboració del Patronat Municipal d'Esports, i que durarà gairebé dos mesos. Començarà el pròxim dilluns, 15 d'abril, i s'allargarà fins al 8 de juny. L'epicentre de la primera fase tindrà tres seus: les pistes municipals del Serrallo i Sant Salvador, així com les instal·lacions del Nàstic. Tot això serà durant l'abril i el maig, perquè la primera setmana de juny tota l'atenció es traslladarà a la plaça Verdaguer per fer-hi semifinals i final. És una pista de pàdel, parece que no, pero es muy grande, entonces necesitamos un espacio que sea adecuado para estas dimensiones. No obstante, también pensamos que es una de las plazas perfectas para después, no solamente lo que es la pista de pádel y los jugadores que están interviniendo en esos partidos, sino para el público que se puede generar y se generará alrededor de esta exhibición. Esdeveniments com aquest pretenen fer créixer el nivell del pàdel a la ciutat, i és que actualment són molts els tarragonins que el practiquen, però hi ha la voluntat de fer un salt qualitatiu endavant. Jo crec que el món del pàdel està molt consolidat a la ciutat, hi ha molta gent que juga a pàdel, qualsevol nivell, i que és una activitat relativament fàcil, fàcil també de practicar, fàcil de fomentar, i crec que donem aquest pas. Jo crec que veient tal com va el volum d'inscripcions ara mateix, ens ha donat una mica la raó que la gent tenia ganes de fer una cosa així.
De moment ja hi ha més de 300 inscrits, però la xifra final podria rondar els 400. Hi haurà jugadors i jugadores des de primera fins a cinquena divisió. Les últimes places disponibles fins aquest dijous al web tourpadelnuestro.es. Així es comença a veure el Palau d'Esports Catalunya amb el nou parquet. Els treballs al principal equipament de l'anella mediterrània de Tarragona van a bon ritme perquè ja s'ha instal·lat aproximadament un terç de la nova superfície. L'actuació va començar el passat dijous i encara es preveuen dues setmanes més amb els operaris treballant-hi. Recordem que el nou parquet del rendiment que es col·loca sobre el paviment de formigó té un cost de 300.000 euros. La nova superfície permetrà que el Palau d'Esports pugui acollir qualsevol competició. I així de plenes es veien les instal·lacions del Club Natació Tàrrec. Aquest cap de setmana s'hi va celebrar el Campionat Provincial de Natació, en el qual van participar-hi 8 clubs del territori i 300 esportistes. Qui va tenir un gran èxit va ser precisament l'anfitrió, el Tàrrec, que comptava amb una cinquantena de nedadors. El club es va proclamar campió provincial perquè els seus membres van guanyar 19 de les 50 proves que es van disputar, penjant-se fins a 45 medalles en total. I noms propis per acabar els esports. Víctor Solórzano amb Patricia Grande com a copilot es van imposar en l'edició inaugural del Rally del Trepat, la nova prova sobre terra, la Conca de Barberà. El rally era el segon de l'any de la Challenge Rally Cracks 2024 i part del Campionat de Catalunya de Rallys de Terra. Els vencedors es van imposar a 34 participants més i van recórrer 68 quilòmetres per camins de terra entre Blancafort i Montblanc. Precisament a la capital de la Conca de Barberà és on va començar i acabar la prova, amb la plaça de Sant Francesc com a epicentre. Tarragona tindrà una passarel·la de moda a la plaça Verdaguer. El Primavera Show serà el dissabte 20 d'abril a les 8 del vespre, organitzada per la Via T i coordinada per MSM Models. Fins a 14 firmes de moda tarragonines mostraran les col·leccions de primavera i estiu. Durant una hora, mig centenar de models professionals, adults i infants desfilaran en la primera edició d'aquesta nova passarel·la. Una experiència amb accés lliure i que comptarà amb la col·laboració de la restauració de la mateixa plaça Verdaguer amb preus populars. Tot plegat s'arrodonirà fins a mitjanit amb una festa a càrrec dels 40 clàssics. És tarragonina 100%, des de la Via T ja ho teníem en ment, era un projecte molt ambiciós, volíem fer-ho amb persones, entitats que siguessin també les millors, Magda, tots els participants que estaran en aquesta passarel·la i doncs 100% tarragonina. Doncs així avui acomiadem el Notícies 12. Gràcies per la seva atenció i la seva confiança. Ens retrobem demà a la mateixa hora de sempre. Que vagi molt i molt bé. Adéu-siau.